Jo crec que és una notícia molt positiva per les falles de Xàtiva, una notícia que portàvem un parell d'anys de buscar-la, perquè no és fàcil ser vi, hi ha que fer una sèrie de passos per a poder aconseguir-ho. I el principal objectiu que ens vam proposar per a ser Vic fou el fet de poder ser patrimoni material de la humanitat de la UNESCO com a Xàtiva com a nom propi. I el primer que hi havia que fer era ser bé d'interès cultural, i això és el que vam pretendre i vam buscar. Feia temps ja que se suposava que ens donarien el guardó, l'esmentat guardó, però no estava encara confirmat, doncs sempre tens aquest temor perquè no es dona. I finalment el dijous per la nit em trucaven per telèfon i m'ho van comunicar. La veritat és que estic contents per les falles de Xàtiva i per el que comporta per a la nostra ciutat. El primer que vam fer va ser reunir-nos amb les juntes locals que han optés aquesta denominació per veure què es podia fer i parlar amb els ajuntaments, parlar amb Generalitat per a que això ho pogués portar a terme, saber el que necessitaven. Vam fer tota la documentació pertinent, es va presentar, es va aprovar i el 10 de març es va dir que sí, que seria en Vic, però encara no estava signat per Conselleria. I com dic, el passat hivern es va firmar i notícia en el BOE, diguem ja que sí que serà ja oficial, encara que no és oficiós. Sí, és un bé d'interès cultural, un bé que cal preservar i per això quan més coses ja que les puguem defensar, estigui qui estigui, passen els que passen, millor. Jo crec que és un primer pas per poder respectar les falles i per poder ensenyar a Xàtiva i la resta de ciutadans del món el que són les falles i el que comporta per a la ciutat de Xàtiva, una ciutat que porta més de 150 anys fent falles i aportant cultura per a Xàtiva i esperem que això faci que encara sigui més important i que la gent vegi verdaderament que les falles no són sols 5 dies, sinó que és tot un any ple d'actes i d'esdeveniments que fan que les falles siguin molt importants per a tots. Ara esperem que hi hagi una reunió de juntes locals en què Junta Central, que és l'alma mater de tot això, marqui les pautes a seguir, de quin va ser el procés. De totes formes, nosaltres com a Junta Local ja estem manejant-nos per a que això pugui portar-se a terme. I res, a partir d'ahir fer una difusió intensa per a que les falles se sàpiga que són patrimoni de la humanitat i el novembre de l'any que ve a la ciutat de París es determinarà si són finalment patrimoni de la humanitat o no, que esperem que sigui que sí. Quan tu llegeixes el que descriu la UNESCO per a ser patrimoni de la humanitat, si fas lectura d'aquest expedient, realment, si digueres una conclusió, seria la paraula falles, perquè és un bé que ha de ser cultural, que ha de ser artístic, que ha de tindre totes les vessants que tenen les falles. De fet, quan es va exposar, es va dir que principalment, no sé si hi haurà algun patrimoni de la humanitat, que es denomini i visca també com ho fa la UNESCO de les falles. Més que res, la denominació aquesta s'aconseguirà, i si s'aconsegueix, és per protegir tot allò que involucra les falles, des d'artesans, a músics, a perruquers, a orfebres, a monuments, tot no tan sols signes de falles, sinó tot el que comporta. Sí, com he dit abans, estem esperant que Junta Central ens marqui les directrius per fer una reunió on totes les juntes estiguin interessades en aquesta tasca, per anar i per intentar que entre totes marcar uns punts a seguir per a poder fer que en cada ciutat es conegui i en cada ciutat s'apoyi institucionalment i per tota la ciutadania i després tots junts intentar remar en el mateix sentit, ja sigui via redes socials, via premsa, el que sigui, per a poder fer que la gent conegui que les falles tenen un expedient propi que té la UNESCO que és per a ser patrimoni material de la humanitat per la UNESCO. Dins d'aquest expedient es troba Xàtiva, però Xàtiva com a nom propi. Està l'expedient de falles de València i a part d'ahir està Xàtiva com a nom propi i únic. Perquè en el moment en què es determine que sí que som, diguem-ne, patrimoni de la humanitat, seran les falles de València i Alzira, Xàtiva, Gandia, totes aquelles que han optés el Vic aquesta setmana.
és un guardó d'una persona o d'un any, és un guardó de molts anys, en aquest cas 150 anys. Jo crec que per a l'Espai Iniciativa és molt important, per a la ciutadania Iniciativa és molt important, perquè és la primera festa o el primer que hi ha iniciativa que pot ser patrimoni material de la humanitat per la UNESCO. Jo crec que no és qualsevol tonteria i espero que s'aconseguisca i que a partir d'ahir puguem un pas gran de gegant per a mostrar les falles a tot el món.